El temps som nosaltres. I nosaltres, com a mers espectadors del seu incessant tic-tac, estem fets de fragments del nostre propi temps. El temps es nodreix de l'air, es entrega al avui i ens brinda l'esperança del demà. Estem fets de vivències, d'històries i de somnis. En definitiva, estem fets de temps. Però cada mes de març, els fallers aconseguim detindre el temps. Alentir el seu avanç a la nostra mercè. I València, vestida amb la seua inconfundible olor a pólvora, minora el ritme del temps entre fum, soroll i cartró pedra. Amb la seua bellesa, el seu art sense igual i el seu color, és capaç de frenar el seu perenne transcurs. València, amb els seus braços oberts, mira retadora al temps, i este, temerós per l'entitat del seu enemic, li concedís una tregua eterna. Una pau que només València podria transformar en foc i flama. Ens ha tocat viure mesos diferents. Hem tornat a eixa tregua que el temps es va donar i que semblava eterna. Ens hem tornat de ferro per endurir la nostra pell. Hem vist com els nostres somnis es trencaven en trossos i com la nostàlgia ens apunyalava en el més profund del nostre ésser. Nosaltres sempre hem sigut eixe xonc que contra vent i marea aconseguia mantindre's en peu. És que, quan el nostre món es crema, nosaltres només podem somriure. Quan més gran és el repte que se'ns creua en el camí, més gran és la nostra força per a fer-li front. Les adversitats, les pors i els dubtes no són capaços d'aombrar ni una mil·lèsima part de la nostra ànima fallera. Tornar. Una cosa que no deixem de repetir-nos en els últims mesos. Tornar. Tornarem. Com ho hem fet sempre. Tornarem a il·lusionar-nos, a plantar, a riure, a plorar, a sentir, a pujar a un escenari, a exaltar, a disfrutar. Tornarà l'esperança, la il·lusió. Tornarà a sonar la música pels nostres carrers.
Tornarem a omplir-los de gent, de soroll, del compàs de les nostres xarangues i del dos levitar de les faldes de les nostres dones falleres. Tornarem a omplir València de vida. Tornarem a veure-la, a sentir-la, a plorar-la. A demanar-li pels quals es van anar i pels que seguixen ací amb nosaltres. A vestir-la amb una mantellina repleta de sentiment, valenciania i supervivència. Estem fets de temps, del viscut i del que ens queda per descobrir, amb l'única i irreductible certesa de que mai serem capaços de dominar-ho. Tornarem a entreveure un cel vermellós mentre el fum vidria la nostra mirada. Tornarem a abraçar-nos en la calor de les nostres cendres, recordant el que va ser i expectants pel que vindrà. No hi ha dubte que els fallers estem fets d'una altra pasta. Estem fets de foc. Estem fets de foc i flama. Al cap i a la fi, els fallers estem fets de temps.